La Mel, la Nia i Anton baden tot mirant l'entorn. Hi ha floretes vermelles, muntanyes verdes i una família d'ocells blancs que volen a prop seu. Ep, sembla que allà hi ha alguna cosa interessant. Anem-hi! Quina intriga! És gros i ben diferent. Sembla d'una altra època. Som dins del castell, on viuen els cavallers. Mireu com van vestits, porten casc i armadura. Adéu, i gràcies per convidar-nos al vostre castell.